Hola a tothom! Avui el Departament de Tecnologia d'Espai Cultura us porta un videotutorial per aprendre a programar un videojoc amb Scratch que necessitarà d'un cronòmetre per poder funcionar. El joc consistirà en un fantasma que anirà apareixent de forma aleatòria per la nostra pantalla i que haurem de clicar abans de que acabi el temps si volem guanyar la partida. Abans de res, prepararem la interfície gràfica del joc. Esborrem el gat de Scratch, que sempre surt per defecte, i fem clic a triar un personatge, a la icona del gat de baix a la dreta. Busquem el fantasma i fem clic. Després, seleccionarem el fons de la mateixa manera fent clic a triar un fons. Ja hem acabat amb la part gràfica. Si voleu, podeu fer servir un altre personatge o un altre escenari. Aquest videojoc el programarem amb 6 nivells, que funcionaran de forma automàtica. Col·loquem l'esdeveniment de quan la bandera es cliqui i anem al menú taronja de variables, per crear una nova variable per indicar el nivell que anirem realitzant. Com a nom escriurem nivell i ens assegurarem de que l'opció per a tots els personatges està marcada. Fem clic a d'acord quan acabem. Com que el joc comença a nivell 1, modifiquem els blocs assigna la meva variable a assignar a nivell el valor 1. Connectem el bloc al nostre programa. Ara crearem un nou missatge que correspondrà al nivell 1 per poder-lo programar fàcilment. Anem a esdeveniments i fem clic al desplegable del bloc envia tots missatge 1. Cliquem nou missatge i escrivim nivell 1. Cliquem d'acord a l'acabar i connectem el bloc al programa. Ara farem el programa del nivell 1. Com és lògic, com a esdeveniment posarem quan rebi nivell 1. El primer que caldrà especificar és que el fantasma vagi a una posició aleatòria. Busquem el bloc a moviment i després li indiquem una espera d'un segon. I fem que surti a la pantalla amb un mostra't. Ara ve quan hem de configurar el nostre cronòmetre. Al nivell 1 indicaré que tinc 10 segons per apretar el ratolí sobre el fantasma. Això s'aconsegueix posant un repeteix fins que el cronòmetre sigui superior a 10. Posem el bloc de més gran que, perquè el cronòmetre calcula les mil·lèsimes de segon i indicar igual a 10 és massa precís. A la dreta posem el temps i al forat rodó de l'esquerra inclourem el cronòmetre que està a operadors. Posarem el bloc de reiniciar el cronòmetre just després del mostra't perquè comenci a comptar el temps en aquell precís moment. Si feu clic sobre el quadradet del cronòmetre, podreu visualitzar-lo o amagar-lo. El cronòmetre va comptant el temps, tot i que no el veiem. Indicarem llavors que si apretem el botó del ratolí a sobre del personatge... Això és una condició doble, perquè s'han de complir dues coses. Anem a operadors i col·loquem el bloc amb la i, el nostre condicional. A l'esquerra posarem ratolí clicat. I a la dreta tocant punter del ratolí, que és el cursor del mouse. Si cliquem el personatge, aquest s'haurà d'amagar. Posem el bloc correcte i passem al nivell següent. Com? Amb un nou missatge, el missatge 2 que haurem de crear. Creem un nou missatge i el posem a sota de l'amagat. Ara caldrà indicar a les variables que hem pujat de nivell, així que modifiquem el bloc augmenta la meva variable canviant el nom per nivell i el posem dins del programa.
Per últim, indicarem que volem que s'aturi aquest programa, és a dir, el programa del nivell 1, perquè ja l'hem superat. Provem tot el que portem fet i observem com passem al nivell 2. Fem la mateixa prova, però amb el cronòmetre visible. Veiem que si cliquem abans d'arribar a 10 segons, passem a nivell 2. Però que si deixem passar el temps fins als 10 segons, el programa s'atura. Caldria fer que sortís un missatge i informar-nos de que hem perdut a fora del programa de 10 segons. Recordeu que per comunicar els programes i els personatges entre si cal fer servir els missatges, així que crearem un missatge nou que anomenarem l'ús. I ara escriurem a un personatge nou un text que digui que hem perdut. Anem a personatges i fem clic sobre el pinzell, que indica dibuixa. Aquí agafarem la lletra T de text i escollirem el color de les lletres que vulguem. També podem escollir la tipografia. I per últim posem has perdut. Podem fer més gran el text amb l'eina de selecciona, estirant d'una de les cantonades del quadre de text perquè aquest no es deformi. El col·loquem al mig de la pantalla i ara el programarem. Posarem dos esdeveniments, quan la bandera es cliqui i quan rebi l'ús. El text s'haurà de veure quan perdem, així que col·locarem el mostra't després de rebre aquest missatge. Al principi del programa aquest text no s'haurà de veure, així que anirem a Aspecte i li connectarem un amagat. A continuació farem el programa del nivell 2. Anirem al fantasma i partirem del programa de nivell 1, el qual duplicarem fent clic amb el botó dret del ratolí sobre el barret de l'esdeveniment. Però abans d'això, us heu fixat que a vestits del personatge hi ha 4 disfresses? Què us sembla si fem que cada vegada que surti un fantasma ho faci amb un aspecte diferent? Busqueu al bloc següent vestit. I el connectem abans del mostra't. Ara sí, dupliquem el nostre programa i el col·loquem al costat del primer. Haurem de fer les següents modificacions. Primer, canviem l'esdeveniment per quan rebi nivell 2, donat que aquest serà el programa del nivell 2. Posem menys temps al cronòmetre. I canviem envia tots nivell 2 per nivell 3. Com que el missatge nivell 3 no està creat, l'haurem de fer. Tota la resta la deixem igual. Proveu que funcioni.
I ara caldrà fer el mateix per tenir els nivells 3, 4, 5 i 6. Dupliquem un programa i li fem les modificacions adients. Recordeu crear un nou missatge pel nivell 4 i d'anar reduint el temps, el repeteix amb el cronòmetre. Cada nivell haurà de ser una mica més difícil. Recordeu que són 3 canvis. El programa del nivell 6 serà una mica diferent, ja que és l'últim nivell. En comptes del nivell següent, enviarem un missatge per indicar la victòria i, igual que abans amb el text de què has perdut, farem un text per indicar què has guanyat. Esborrarem els blocs d'augmenta nivell i atura el programa arrossegant-los cap a l'esquerra. De fet, enviarem també el bloc d'envia tots win per envia tots win i espera, perquè si no el programa podria no deixar-li prou temps al text per aparèixer. Per últim, posem el bloc de control atura aquest programa i procedim a fer el text. Creem un nou personatge, seleccionem la T de text i escrivim el text que desitgem. Per últim, el programarem igual que l'altre text. Fem que al principi, quan la bandera es premi, el text s'amagui i que quan rebi el missatge de la victòria es mostri. Provem el joc. I deixeu que ho revisi tot perquè m'ha semblat massa fàcil al nivell 6. Ups, no he modificat el temps del nivell 6. Escrivim un segon. I voilà, joc acabat!